Moltes gràcies per la presentació, gràcies per ser aquí, gràcies per haver-me convidat. Afortunadament tinc 3 filles, vull dir que he vist que això és important, presentant-se aquí, he complert, i és obvi que sóc un boomer. És obvi que sóc un boomer i, a més, qualsevol pot consultar la meva edat en aquest prospecte que s'ha repartit. El títol se'm va proposar, no l'he triat jo, se'm va proposar i l'he acceptat. I parlaré com a economista. Òbviament tinc les meves opinions sobre molts altres temes, però jo parlaré com a economista, que entenc que és el que s'espera de mi. He preparat una presentació en la que hi ha unes primeres transparències que jo pensava que me'ls podria saltar, perquè m'imaginava que es superposarien amb la intervenció que s'acaba de fer. I efectivament així és. El que passa és que, escoltant els comentaris, etc., he decidit mantenir-les. No perquè diguin coses diferents, perquè diuen el mateix, òbviament, sinó perquè crec que pot aportar valor que les digui una persona de la meva edat, o sigui, de la meva generació, que és una generació diferent de la majoria. Per tant, comencem. Jo sóc un boomer. Des que jo vaig néixer, què és el més important que ha passat al món? Què és el més important que ha passat al món des que els boomers vam néixer? Què és el més important? Globalització. Com? La fi del petroli. La fi del comunisme. Les grans invencions. El més important, un marciano que ho miri la Terra, diria, no, escolti, el més important, a veure si això està bé, és que la població mundial ha passat de 2.500 milions de persones a més de 8.000. Això és el més important de llarg que ha passat al món en els últims 75 anys. És un canvi brutal. S'ha multiplicat per més de 3 la població mundial. Si aquesta reunió tingués lloc fa 50 o 60 anys i es digués parlarem de demografia, quin creieu que seria el to? El to seria catastròfic? Anem a un col·lapse? Això és horrorós? És imparable? Per què? Perquè fa 50 o 60 anys la demografia es veia sota una única llum, que és la fam. Per la gent de la meva generació, Índia és igual a fam. Lo de l'hinduisme, el budisme, els colors, els elefants, tot això ha vingut després. Per nosaltres, fa 50 o 60 anys, Índia era igual a fam. Era típic. I no es podia pensar en la Índia si no era com a fam. A Àfrica, 3/4 del mateix. Però bueno, el paradigma mental era la Índia. La Índia. I evidentment, què diu la Índia? Diu Bangladesh, per descomptat. Bangladesh, no sé si coneixeu una cançó de John Lennon sobre Bangladesh, que està pensada identificant Bangladesh amb fam. Per tant, aquest era el nostre esquema mental. L'any 68, abans s'ha fet referència a, diu, tots els mals venen de França, l'any 68, maig del 68, canvi de paradigma. L'any 68 es va publicar un llibre que va tenir una influència, un impacte molt gran, perquè el van publicar, primera perquè el tema era novedós, i segona perquè el van publicar un matrimoni que eren professors a Stanford. I per tant, es deia The Population Bomb, la bomba demogràfica. En aquell moment, la demografia es veia com una bomba. I a més es deia, és inútil el que fem. És inútil. Fem el que fem, la humanitat va a passar fam.
ens barallarem, les guerres seran interminables, perquè no hi ha menjar per tothom. I a més, això és imparable. Les dones estan tenint fills i no hi ha manera de parar-ho, això. El més important que ha passat en aquests 75 anys és que la població s'ha multiplicat per més de 3. I què és el més interessant que ha passat en aquests 75 anys? Que hem erradicat la fam. És a dir, que aquesta multiplicació de la població mundial ha anat acompanyada amb la desaparició de la fam. Avui dia associem la fam a conflictes bèl·lics, molt localitzats, Sudan, Sudan del Sud, etc. Però a Índia ja no hi ha fam. A l'Àfrica subsahariana ja no hi ha fam, excepte, insisteixo, si hi ha un conflicte. I, de fet, si us fixeu, aquest és el preu internacional del blat, descomptada la inflació, evidentment. Veieu que en els últims 75 anys el preu internacional del blat ha anat baixant. És a dir, hem estat capaços de multiplicar la població mundial per més de 3 i alimentar-la. Clar, vosaltres dieu, ostres, i la gent de fa 50 o 60 anys, com és que no es preocupaven? Clar que estaven preocupats, però estaven preocupats pel contrari. Estaven preocupats perquè això era insostenible. Això ha influenciat en el fet que les dones tinguin pocs fills? Segur! Perquè si tu veus la reproducció com un problema, reacciones d'una determinada manera. Ara vosaltres veieu el problema contrari. I no teniu tota la raó del món, però heu d'entendre que la gent que us precedia tenia el cap completament diferent. He fet referència de Population Bomb. L'any 70 pocs, 72, 73, es va publicar un llibre molt més influent, segurament hi heu sentit parlar, que es diu The Limits of Growth. Perdó, a veure com ho faig. The Limits of Growth, o sigui, els límits del creixement. Aquest és un llibre molt més seriós, va tenir un impacte tremendo, es fa bé a l'MIT, perquè va ser el primer estudi sobre el futur fet amb ordinadors, no? I aquest llibre deia el mateix, deia, escolta, a principis del segle XXI, que llavors semblava lluny, ara ja ho hem passat, col·lapsa per falta d'aliments, per falta d'aigua, per falta de minerals, per contaminació, etc. És a dir, anem al col·lapse. Per tant, el to d'una reunió com aquesta fa 50 o 60 anys era també d'enorme preocupació davant un fet impossible de controlar, que era el contrari del que estem preocupats ara. Una reunió d'aquí 50 o 60 anys no sabem què diran. El que és quasi segur és que estaran molt preocupats, perquè sempre que pensem en el futur ens preocupem molt. Després passa el que passa, però sempre ens preocupem molt. Què és el més important que passarà a la Terra en els pròxims 75 anys? Home, no ho sabem, perquè el futur és imprevisible, no? Però molt probablement, el més important que passarà a la Terra en els pròxims 75 anys és que la població mundial deixarà de créixer. No sabem quan. Ho sabem segur que deixarà de créixer. No sabem si serà més a prop del 2060 o del 2080, i no sabem si la població mundial arribarà o no arribarà als 10.000 milions de persones. Ara són 8.000 i poc. No ho sabem, no sabem si arribarem, depèn del que passi, no? Jo crec que serà més aviat i que no arribarem als 10.000 milions. Per què? Perquè les previsions, per mi, quan les analitzes, dius, són massa optimistes. Vull dir, les coses van així i dius, bueno, és que es pararan. O no, no? Si tots els països del món van cap aquí, per què haurien de parar-se? Per tant, jo penso que serà més aviat, ja dic, abans dels 10.000 milions. Això serà el més important que passarà. I per què passarà això? Bé, ja s'ha dit, no? Perquè la fertilitat està caient gairebé a tot arreu del món. Gairebé a tot arreu del món, molt ràpidament. Aquí he posat 3 exemples de 3 països molt diferents, un país latinoamericà,
un país magrebí i un país que és de la seva lliga, no? És Iran, que és diferent dels altres, no? Tots tenien 6 o 7 fills. Perdona, i la Índia, clar, i la Índia. Tots tenien 6 o 7, al voltant de 7 fills, fa 65 anys, i ara tots estan per sota del nivell de reproducció, que, com s'ha dit abans, aquí és 2,1, allà és més aviat 2,2 o 2,3. Tots estan per sota. Un cas molt curiós, que crec que serà interessant de cara a la discussió que hi ha hagut abans, és el cas d'Iran. Iran, fixeu-vos, això és una foto de la Universitat de Teheran en els anys 70. És una foto que podria ser de la Universitat de l'Autònoma de Barcelona en els anys 70, la universitat a la que jo hi vaig anar. Aquest era el to. Això eren les alumnes d'aquesta universitat. Iran era una dictadura, igual que Espanya, occidentalitzada, igual que Espanya. L'any 79 té lloc la Revolució Islàmica i els islamistes prenen el poder, fan fora el Shah, la seva dona, etc., i imposen una teocràcia. Imposen la religió. I, entre altres coses, la religió implica un paper de les dones absolutament subordinat. Absolutament subordinat. I, a més, tapades. I, en fi, ja s'ha vist, hi ha resistència. A Iran, a diferència d'altres llocs, hi ha resistència, sempre n'hi ha hagut, una resistència més o menys larvada, però bueno, el sistema és dur i convincent. 79 és la Revolució Islàmica. 20 anys després de la Revolució Islàmica, aquest país, on les dones tenien 7 fills, les dones tenen menys de 2 fills. Malgrat el vel, malgrat la policia, com se diu això, la policia, com li diu? La moral, la policia de la moral, etc., les dones tenen menys de 2 fills. 20 anys després, només. I des d'aleshores, allà ha estat, menys de 2 fills. És veritat que Iran és un país modern, és un país que segurament aquella impronta està ja marcada a foc a les dones i a les filles de les seves dones, però el cas és que això aquí els ayatolàs no ho han pogut revertir. I, evidentment, l'Iran té la mateixa preocupació perquè Iran és un país aïllat, que se sent aïllat. És l'únic país important que és xiita i està envoltat de sunites que són els seus enemics, perquè realment el pitjor enemic d'un sistema xiita és un sistema sunita. I, per tant, ells tenen aquesta angoixa, però aquí no hi ha manera de pujar-ho. Bé, i com s'ha dit abans, òbviament, aquesta caiguda de la fertilitat arreu amb una excepció molt important, que és l'Àfrica subsahariana, que està portant a que hi hagi poblacions, mons, en què la població ja està caient. El Japó està caient des de fa més de 20 anys, la població està caient, Corea del Sud des de fa 5 o 6 anys i Xina des de fa 4 o 5 anys. No? Està caient. Bé, òbviament aquestes corbes, diguem-ne, he fet 100, 1980 igual a 100, òbviament, perquè si no l'escala seria completament diferent. Xina és molt més gran que Japó i Japó és molt més gran que Corea. No? Però fent 1980 igual a 100, doncs veiem aquestes corbes en què ja estan caient. Això contrasta molt amb les xifres de Catalunya. Perquè, clar, Catalunya és una altra lliga, no? Ells estan en una paràbola, nosaltres estem disparats cap amunt, no? Aquí començo a parlar d'economia. Qualsevol d'aquestes economies és més sana que la nostra. I ara ho posaré de relleu. Mireu, posant l'exemple del Japó.
Ara una mica d'atenció. La barra de l'esquerra, és quan ha crescut l'economia del Japó o de Catalunya entre l'any 2000 i el 2024, els últims 24 anys. Ja es veu que l'economia catalana ha crescut molt, 46% més o menys, mentre que la japonesa només ha crescut un 15%. Bé, això és celebrat enormement. Els polítics catalans no fan més que dir Catalunya creix més de pressa que ningú, Catalunya amunt, Catalunya avall, i els estrangers no es miren a Catalunya, miren a Espanya, que és el mateix que Catalunya, i diuen que Catalunya té l'economia més sana d'Europa, celebrem el creixement d'Espanya, de l'economia espanyola, bla, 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 fantàstic, tot va a la mar de bé, The Economist diu que és l'economia exemplar, el Financial Times, tothom. La barra de la dreta, sí, és com ha crescut la població. La població catalana ha crescut moltíssim, ha passat de 6 milions i poc a 8, ha crescut moltíssim, concretament un 30%, en canvi la població japonesa ha caigut. Clar, de cara al benestar, el que ens importa als economistes, és el PIB per càpita, és a dir, a quant toquem. A quant toquem, perquè clar, l'economia pot ser molt gran, però si són molts a repartir, doncs no toca tant, no? Per tant, el que ens importa, sobretot el que ens importa és el PIB per càpita. I clar, què ha passat amb el PIB per càpita? Molt bé, el Japó no ha crescut tant, però com que la població ha disminuït, el PIB per càpita ha fet un bon paper. Diguem que els japonesos del 24 tenen més recursos disponibles que els japonesos del 2000. Els catalans també, però no tant. Per tant, des del punt de vista del que és l'èxit econòmic, Japó li està anant millor que a Catalunya. Tot això per treure del cap aquesta idea de que la immigració la necessitem, és bona, és imprescindible. Bueno, el Japó, que no en té, li està anant millor. Algú dirà, home, és només el Japó. Anem a mirar context, anem a ampliar la visió. Anem a mirar primer grans blocs. La Unió Europea i Estats Units. Estats Units, podem dedicar un moment d'atenció, però si vol deixem la càrrega. Com és la Unió Europea? Bueno, la Unió Europea el que veiem és que té una economia que no creix tant com la catalana, i per això d'aquí que la catalana i l'espanyola siguin tan celebrades, però com que la població està creixent molt poc, el PIB per càpita mitjà a la Unió Europea està anant molt millor que el català. I, de fet, Catalunya, tot el segle XXI, hem estat perdent posicions respecte a la mitjana espanyola. Nosaltres estem quedant enrere. Estàvem més a prop de França, d'Alemanya, etc. l'any 2000 que el que ho estem ara. És a dir, no ens està anant gaire bé dintre del nostre bloc. Si voleu podem parlar dels Estats Units, perquè això és per què l'informe Letta i l'informe Draghi, per què la Unió Europea està tan preocupada perquè li està anant pitjor que els Estats Units. Si vas a mirar, dius, bueno, sí, l'economia americana està creixent molt més de pressa que l'europea, però és perquè la població creix molt més. El PIB per càpita tampoc no hi ha tanta diferència. És veritat que els americans l'any 2000 estaven més endavant, i els europeus el que hem de fer és acostar-nos-hi. I clar, si no ens hi acostem, sinó que ens allunyem, doncs estem perdent. Vale, d'acord, però la diferència és poca. Des del nostre punt de vista, a veure, ja ens agradaria estar com aquesta gent, com la mitjana de la Unió Europea. Per tant, l'informe Letta, l'informe Draghi, tota aquesta crisi europea, la preocupació, en el nostre cas, alarma. Si els europeus han d'estar preocupats, nosaltres hem d'estar alarmats. Tot Espanya és així? No. Ampliem el focus i mirem al nostre oest,
què està passant al nostre oest dins d'Espanya, és a dir, dins de les lleis espanyoles, la política immigratòria espanyola, la política econòmica espanyola, etc. Mirem dues comunitats que són el País Basc i Aragó. Què veiem al País Basc i a Aragó? Bueno, l'economia no està creixent tant com la nostra, per tant no se celebra tant, però com que la població està creixent relativament poc, el seu PIB per càpita està creixent més que el nostre. Aragó ja ens ha agafat en temes de PIB per càpita i el País Basc s'ha allunyat de nosaltres. Anava davant, va més davant. La nostra economia creix més, sí, creix més de pressa, però com que la població està creixent molt més de pressa, ells ens estan agafant distància. Per tant, no és que sigui inevitable el que ens està passant, perquè hi ha uns aquí al costat que van de manera diferent, i no són les lleis. No és el concert econòmic, perquè Aragó no té concert econòmic. És una cosa nostra. És una cosa nostra. I no estem anant gens bé. El segle XXI és un segle, fins ara, econòmicament parlant, perdut. Estem sols dins d'Espanya? No. Hi ha tot un club, hi ha tot un grup de gent, de comunitats, que és com la nostra. De fet, pitjor que la nostra. Si volem un consol, podem consolar-nos de que hi ha gent que li va pitjor. És un conjunt relativament ampli, i en el qual hi ha Canàries, Balears, País Valencià i Andorra. I m'interessa molt el tema d'Andorra perquè el missatge és, escolteu, això de la independència, et dona eines, però no et garanteix absolutament res, perquè Andorra és una Catalunya corregida i augmentada. Fixeu-vos que totes aquestes comunitats, Andorra només tenim dades homogènies des del 2010, perquè el 2010 van fer un canvi constitucional i des de llavors tenen estadístiques homologades que les publica el Fons Monetari Internacional, etc. I per tant només tenim dades des del 2010, però igual són 14 anys. Totes aquestes economies, que estan al nostre club, són economies en què la població ha crescut una barbaritat. Una barbaritat. L'economia també ha crescut molt, però com que la població ha crescut tantíssim, el PIB per càpita ha tingut creixements molt petits com el nostre, petitíssims, com a Canàries, negligibles pràcticament, o negatius com a Andorra. És a dir, és un model de creixement en el que es creix molt, l'economia creix molt, però la renda dels individus no creix gaire. Òbviament, d'alguns sí, però mitjana és dolenta. Hi ha guanyadors i perdedors, òbviament. Hi ha guanyadors i perdedors. Si vostè té una propietat immobiliària, en principi, si hi ha més població, vostè surt guanyant. Perquè les propietats immobiliàries no augmenten amb la població. Cada vegada són més buscades, els pisos són més buscats, les cases són més buscades, els immobles són més buscats, els locals comercials són més buscats. Per tant, vostè guanya. Hi ha guanyadors, evidentment, hi ha perdedors. Però tot aquest model li està anant molt malament. A nosaltres no som els pitjors, és veritat, però ens està anant malament. Què tenen en comú tots aquests? Ha augmentat molt la població, sí, ha augmentat molt la població, però per què ha augmentat la població? Per què la població augmenta a Andorra, al País Valencià, a Balears, a Canàries, a Catalunya, i no augmenta tant
al País Basc i a Aragó? Bé, la resposta és evident, no? Nosaltres rebíem 10 milions de turistes estrangers l'any 2000. 10 milions de turistes estrangers l'any 2000. Ara n'estem rebent 20 milions. Hem doblat en només 24 anys. 25, perdó. Això és una barbaritat. És una barbaritat. Això són taxes de creixement asiàtiques, que evidentment ho desmunten tot. Bé, algú podrà dir, bueno, home, però, a veure, matiseu això. És veritat que aquí ve molta gent i que si contem tothom, doncs, home, tothom toquem a menys. Vale, d'acord, és veritat. Però, home, toquem a menys perquè ha vingut gent que guanya poc, per tant la mitjana baixa, però això no vol dir que jo et surti perjudicat. El que passa és que jo ara l'estadística es fa amb una gent que està guanyant menys que jo, bueno, però això no em perjudica a mi. Bueno, ja dic, el problema de l'habitatge és un problema que, òbviament, té molt a veure amb el fet que som més, això no cal dir-ho. Però, i aquí és el centre del meu missatge, o la segona part, diguem-ne, d'aquesta intervenció, és, a veure, nosaltres vivim en un sistema que es diu estat del benestar, que té una base, que és la solidaritat. L'estat del benestar es basa en la solidaritat. Si la persona A guanya molt, aporta molt. Si la persona B guanya poc, aporta poc. Però tots dos tenen dret al mateix. Tenen dret a anar al mateix CAP, tenen dret a anar al mateix hospital, tenen dret a que els atenguin exactament de la mateixa manera. Si vostè està malalt en una zona remota, no li preguntaran quina és la seva renda ni quan ha contribuït. Li enviaran un helicòpter per portar-lo a l'hospital. Els seus fills han d'anar a les mateixes escoles. Quan vostè sigui gran, ens ocuparem de vostè de la mateixa manera. És un sistema basat en la solidaritat. Solidaritat intergeneracional i solidaritat intrageneracional i intergeneracional. No? Clar, què passa quan experimentem aquesta situació? Que el sistema es trastoca. Llavors, aquí nosaltres no ens agrada fer aquests càlculs, perquè són molt inquietants. Però hi ha dos governs a Europa, que jo sàpiga, que ho calculen al cèntim, que són el govern britànic i el govern danès. Curiosament, tots dos d'esquerres. I seguiré sobretot una publicació del govern britànic. Ell diu, anem a veure, això és el saldo del que aporta i el que rep un ciutadà mitjà a l'erari públic britànic, a mida que fa anys. Òbviament, quan aquesta persona neix, ni ha aportat ni ha rebut res del govern, perquè encara no ha nascut. En el moment que neix, comença a rebre. Neix en un hospital públic, l'atén un pediatre públic, segons i com té dret a alguna subvenció pel bolquers, el que sigui, després anirà a una guarderia, una escola bressol pública, després una primària, etc. I, per tant, aquesta persona va acumulant un saldo negatiu amb el govern. Aquesta persona està rebent fins que comença a treballar. A la que comença a treballar, comença a pagar impostos i contribucions a la Seguretat Social. Això deu ser cap als 20 i alguna cosa, no? Aquí comença a treballar i, per tant, comença a aportar més del que ha rebut, del que rep. Una persona sana, una persona que demana poc i va pagant impostos. I, per tant, aquell saldo negatiu acumulat durant els primers anys de la seva vida,
es va fent més petit, fins que cap als 40, 40 i pocs es queda a zero, està equilibrat. A partir d'aquest moment, aquesta persona segueix treballant, de mitjana, estem parlant sempre de mitjana, Aquesta persona segueix treballant, segueix pagant impostos, segueix fent contribucions a la seguretat social, segueix demanant relativament poc i, per tant, es fa un saldo positiu per sobre de zero, que arriba al seu màxim quan aquesta persona es jubila. Quan aquesta persona es jubila, les seves aportacions cauen en picat i, a més, comença a freqüentar el metge. I, per tant, el saldo, que abans era relativament gran, comença a caure, fins que cap als 80 i pocs el saldo torna a ser zero. Per l'erari públic és una sort que als 80 i pocs aquesta persona mor, perquè llavors el sistema queda en equilibri. Si aquesta persona sobreviu, llavors la factura, vull dir, el saldo, es va convertir en negatiu. I si viu molt, molt negatiu. Si aquesta persona mor abans de la mitjana, abans dels 82, 83, 84, el saldo és positiu. Per això s'aguanta, no? S'aguanta perquè l'edat mitjana, l'esperança de vida, és més o menys aquesta. Molt bé. Òbviament, això és la persona mitjana. Si una persona és una persona que guanya més que la mitjana, el saldo quan mor és positiu, perquè els costos són els mateixos, però en canvi ell paga més impostos i fa més contribucions. Si aquesta persona és de qualificació baixa i guanya poc, és una persona que quan mori tindrà un saldo negatiu, perquè haurà aportat menys del que haurà costat. Per això és un sistema solidari, perquè ja sabem que els que guanyem molt compensaran els que guanyem poc. Perfecte. Què passa amb la immigració? Llavors, ells el que han calculat, el govern britànic, el que ha calculat és quin és l'impacte d'una persona que arriba a la Gran Bretanya, o al Regne Unit, als 25 anys. En principi, el saldo d'aquesta persona és positiu, perquè aquesta persona, tota aquesta part, no la té. Aquesta persona ve sense que l'erari públic britànic hagi posat una lliura en el naixement, en la criança, en la primera infància, etc. Res. Aquesta persona arriba i comença a treballar. I com que comença a treballar, en principi, aquesta persona comença a tenir un saldo positiu, perquè arriba en edat laboral, sa, etc. Per tant, aquesta persona contribueix i té un saldo positiu des del primer dia. Després ja veurem quan es jubili, ja ho veurem. Bé, doncs ells fan això és un document oficial, de l'oficina Office for Fiscal Responsibility. O sigui, és l'oficina de responsabilitat fiscal de l'estat britànic. Ells diuen, això és un càlcul, diuen, si la persona que arriba a immigrar té una qualificació alta, un enginyer, per entendre, un metge, aquesta persona, efectivament, comença a contribuir, primera que surt d'aquí, no surt com els britànics de negatiu, sinó que surt d'aquí, de 0 a 25 anys. Aporta moltíssim i quan es mor ha aportat molt més que el que ha demanat. És un gran negoci. Si és una persona que té la mateixa qualificació que el britànic mitjà, té una corba que és igual que aquesta, però saltant-se tot aquest tros. I, per tant, quan ell acaba, quan ell mor, té un saldo positiu. És un bon negoci. Ara, ells diuen, si l'immigrant té poca qualificació, és negatiu des del dia 1. És negatiu des del dia 1. Sempre costa més. Sempre costa més. I, per tant, mori abans o mori després o mori quan sigui, la seva aportació és negativa. Per tant, el missatge és molt gros. Un immigrant
qualificat fa una aportació positiva. Allò que abans s'ha dit és un negoci. Un immigrant poc qualificat té una contribució negativa sempre, des del dia 1. De mitjana, no cal ni dir-ho, que hi ha immigrants, si és un migrant poc qualificat, que treballa, cotitza, etc., ell tindrà un saldo positiu, no hi ha ni dir-ho, però estem parlant de mitjanes. Per què aquest efecte? Com és possible que un immigrant poc qualificat des del dia 1 sigui de mitjana negatiu? El tema és la mitjana, no? Llavors, això, per estudiar aquest tema, podem anar Aquest gràfic també és d'una publicació del Ministeri de Finances danès. Ells no calculen, ells no fan l'acumulat des del minut 1, sinó que diuen en cada moment quin és el saldo aquell any de la persona. I ells diuen, bueno, doncs, lògicament, tots comencen costant més del que paguen, perquè són petits, etc., i quan es comencen a treballar, que és en aquest moment, doncs tots són positius. Però fixa't vostè què diuen. Diuen, els danesos primer costen, després són positius i després són negatius. Els immigrants qualificats primer costen, si és que neixen allà, després parlarem d'aquest tema. Són positius, els immigrants mitjanament qualificats són positius, però a la llarga són negatius, però n'hi ha uns que sempre són negatius. I ells no diuen per qualificacions. Els danesos, suposa perquè fan una cosa que a nosaltres ens causaria per pudor, no ho fem, és que ells ho fan per l'origen. Els danesos ho han calculat per l'origen. I ells distingeixen 4 grups. Els danesos, els immigrants occidentals, els immigrants de nord d'Àfrica, Middle East, o sigui, Orient Mitjà, Pakistà i Turquia, això és el que vol dir aquestes sigles, nord d'Àfrica, Middle East, Pakistan i Turquia, aquests sempre són negatius. I en canvi els altres no occidentals, que vendrien a ser doncs, els filipins, etc., tenen aquesta corba. Clar, aquesta mena de publicació és el que ha fet un canvi radical en la percepció que té la socialdemocràcia danesa i en general nòrdica respecte a la immigració poc qualificada. Perquè ara, per la socialdemocràcia danesa, sobretot, perquè és la que està en el govern, la immigració poc qualificada és una amenaça a l'estat del benestar. I per això són molt restrictius, tenen una posició molt dura o molt restrictiva a la immigració poc qualificada, perquè diuen és incompatible amb l'estat del benestar. Per què la immigració provinent d'aquests països sempre té una contribució, sempre estan per sota de zero, sempre són negatius? Per 2 motius. Una, efectivament, perquè la qualificació és baixa, de mitjana. Sempre parlem de mitjanes, evidentment. Primera, perquè la qualificació és baixa, els salaris són baixos i, per tant, els impostos són baixos. Però hi ha un altre efecte, que és la propensió de la dona a treballar. I quan dic propensió a la dona, em refereixo, parlo en termes neutres. Estadísticament, la proporció de dones que treballen remuneradament al país per orígens. Aquí nosaltres no calculem aquesta propensió, però sí tenim estadístiques, les proporciona l'INE, que ens diu quantes persones treballen per grups d'edat i per procedència. En el cas espanyol no es fan aquestes mateixes agrupacions, sinó es fan les següents agrupacions. L'INE es proporciona dades d'espanyols, espanyols, estrangers. El que ens interessa són espanyols, europeus no espanyols, naturalment. Aquí ells distingeixen entre Unió Europea i no Unió Europea, jo he unificat, Europa, Amèrica Llatina i resta del món. Lògicament, en resta del món
aquí hi ha Magreb, dels que venen aquí, aquí hi ha Magreb, i aquí hi ha Filipines, aquí hi ha Pakistan, i aquí hi ha, bueno, para de comptar, no? Això és el que hi ha aquí. Llavors, clar, quina és la diferència substancial? La diferència substancial és aquí. En els homes, és veritat que els immigrants treballen menys, en part és perquè la taxa d'atur és més alta. La taxa d'atur entre els d'immigració és més alta que entre els autòctons, no? Però la diferència substancial és que això és un 70 i això és un 38. Clar, què vol dir? Que quan parlem d'un immigrant poc qualificat i calculem mitjanes, clar, diem, bueno, el nombre, o sigui, la proporció d'immigrants poc qualificats que treballen és relativament baixa. Primer, perquè té una taxa d'atur més alta, però sobretot perquè hi ha una part molt important de les dones que no treballen. Clar, llavors què vol dir? Que la contribució és més petita i per tant el saldo és més negatiu, perquè clar, tens els mateixos drets d'anar al CAP, d'anar a l'hospital, etc., a tot arreu, però tu estàs contribuint menys, no? Aquesta és la mena de reflexions que, insisteixo, ha fet canviar les idees als socialdemòcrates del nord d'Europa. Bueno, i un tema molt interessant és què passa amb els fills. Què passa amb els fills de la immigració? Perquè alguna gent diu... Perdó, no, tirarem endarrere. És veritat que els immigrants poc qualificats poden tenir una contribució negativa, però ells fan una contribució positiva, que és que porten fills. I aquests fills, que neixen aquí o que venen molt petits aquí, home, aquests es faran grans i quan es facin grans no necessàriament seran poc qualificats, no necessàriament guanyaran poc, per tant, no necessàriament contribuiran poc, per tant, és possible que els seus fills sí que facin una contribució positiva. Per tant, diguem-ne, la immigració poc qualificada seria una inversió. Nosaltres estem portant gent perquè tinguin fills que els educarem i contribuiran molt. I, per tant, ens ajudaran a finançar les pensions dels seus pares i ajudar a finançar les pensions dels altres. Per això podria ser veritat, podria ser que diguessis, bueno, molt bé, aquí venen uns immigrants, són poc qualificats, els que són molt qualificats aquests no tenen problemes econòmics, tenen altre tipus de problemes, però problemes econòmics no en tenen. Els immigrants poc qualificats contribueixen poc, d'acord, contribueixen poc, però, escolta, quan es jubilin ja estaran treballant els seus fills i els seus fills contribuiran molt. Això, desgraciadament, no es dona a la realitat. Això també els danesos, que ho calculen tot, això és la contribució positiva o negativa que fan, ells calculen, els immigrants, no distingir, ara es portaria de lluny, el que interessa són les barres més fosques, que és la contribució que farien si l'estructura d'edat fos la mateixa que els danesos. Fixem-nos només en les columnes fosques. Ells diuen un danès té una contribució petita, un immigrant occidental menys, un immigrant no occidental té una contribució negativa bastant important i si és d'aquests països és molt negativa. Ja ho sabíem, d'acord. Què passa amb els seus fills? Els seus fills són aquests tres. Bueno, en el cas dels descendents occidentals, la contribució passa a ser positiva. Efectivament, els descendents dels immigrants occidentals passen a tenir una contribució positiva. Però els no occidentals no, i si són d'aquests països, segueix sent molt negativa. Molt negativa. No tan negativa com els seus pares, però molt negativa. Per tant, els fills no són un negoci. Ni ho són ells, ni ho és la immigració poc qualificada, ni són els seus fills. No són un negoci. Per què això? Això ens hauria de sorprendre? No ens ha de sorprendre en absolut.
sabem perfectament que la trajectòria professional d'una persona pot ser molt variada, però té una altíssima probabilitat de seguir la dels seus pares. Sabem que els fills dels metges normalment són metges o equivalents i els fills dels obrers són obrers o equivalents. És a dir, sempre es diu el que més prediu l'èxit professional, això es diu als Estats Units, l'èxit professional d'una persona és el codi postal on va criar-se, el barri on es va criar. Per tant, si tu tens immigrants poc qualificats, fills de persones poc qualificades, són persones que no tenen llibres a casa, que no es poden transmetre als seus fills que és bo estudiar. No poden transmetre-ho perquè no ho han vist mai. És molt probable que aquestes persones elles també reprodueixin el paper dels seus pares. És a dir, que siguin una casta inferior. Són fills de proletaris condemnats a ser proletaris. És aquesta la Catalunya que volem? Jo crec que no. Nosaltres tenim un ideal, que és que som un únic poble. Per tant, la idea de que persones desfavorides que vinguin aquí transmetran aquest desfavoriment als seus fills és una idea que ens repugna. Però és el que passa. Llavors, jo voldria acabar amb 4 conclusions que me les he apuntades per no oblidar-me. Recapitulo tot el que he dit. En primer lloc, moltes vegades se'ns diu la immigració és inevitable, perquè hi ha tal pressió als països d'origen que no hi ha res a fer. Això no és veritat, perquè aquí al costat no venen, venen aquí. Per tant, és veritat que hi ha una pressió emigratòria molt gran, però també hi ha països que atreuen i països que no atreuen. I nosaltres som un país que atraiem molt. I per què atraiem molt? Perquè a nosaltres ens agrada molt la mà d'obra barata. Nosaltres tenim sectors econòmics molt grans que creixen molt gràcies a disposar de mà d'obra barata. Som addictes a la mà d'obra barata. I per això aquí... Com? Vale. Estava acabant ja. Segona idea. La immigració es diu molt sovint l'economia necessita immigració. Necessitem immigració. Això no és veritat. Ja he dit que hi ha països al nostre entorn, llunyà i no tan llunyà, que tenen molta menys immigració i els hi va molt millor. Per tant, no és imprescindible. Tercera idea, no és un negoci. No és un negoci. Ni ells ni els seus fills són negoci. Són negoci per a algú. Pensem una cosa. Quan algú contracta una persona per un salari baix, ja sé jo, assistència domèstica, jo contractant una persona perquè cuidi la meva anciana mare, etc., i jo li estic pagant el que diu la llei, jo estic sent subvencionat. Jo estic sent subvencionat. Perquè no li estic pagant a aquesta persona el que aquesta persona costa. El que aquesta persona costa a la societat. Per tant, jo, moltes gràcies a la societat perquè em subvenciona aquesta persona. Bueno, jo sóc un ciutadà que pago els meus impostos, que tinc una anciana mare, puc pensar, escolta, és que tinc dret, no? Ara, jo sóc un empresari turístic que contracto una persona legalment, pagant poc. No estic pagant el que aquesta persona costa. Per què? Per poder atendre un estranger, un turista, perquè ell pugui tenir un servei barat. O sigui, jo contracto una persona per un preu inferior al que realment costa, que per tant la societat ha de subvencionar-me a mi, a ell, és igual. En realitat, qui subvenciona és el turista, perquè el turista té un servei barat.
Tu dius, això té sentit? Això té sentit? Doncs nosaltres hem passat de 10 milions de turistes a 20 milions de turistes amb aquest sistema. Un sistema que es basa en la subvenció. I en què es nota aquesta subvenció? Vagin vostès als serveis públics. Vegin el deteriorament que han experimentat els serveis públics en el que va de segle i veuran allà materialitzada la subvenció que hem donat a aquests sectors, no sols el turisme, però el turisme evidentment és el més cridaner, que han crescut amb aquest muntatge. I la quarta idea, aquesta és econòmica també, però no només econòmica. Si volem una Catalunya decent, la nostra prioritat han de ser els fills dels immigrants. Perquè els fills dels immigrants poc qualificats venen aquí amb un estigma, que és que ells reproduiran, diguem-ne, una casta inferior, una casta condemnada a tenir baixa qualificació i, per tant, prestar serveis poc remunerats. És el que està passant a tot arreu, i és el que diu el sentit comú, i és el que ens diuen les estadístiques. I això hauria de ser la nostra prioritat. Nosaltres no podem etzibar, o com se diu això, posar els nens en una escola d'alta complexitat, passar-los de curs, aprenguin o no aprenguin, perquè els posem a mig curs amb matrícula viva, i vostès imaginen el que aprenen, i pensar, bueno, però el dia de demà treballaran. No. Nosaltres necessitem treballadors formats i segurament necessitem ciutadans. I per això hem de pensar que un nen de la immigració poc qualificada no és un negoci, és una inversió i hem de dedicar més recursos que en un fill de la classe mitjana, perquè té més necessitats. Si això ens ho poséssim al cap, que hem de dedicar molts recursos a formar aquests nens, que aquests nens són els catalans del demà, però que venen amb una mancança, que és que quan van a casa seva no els hi diuen, nen, has de fer els deures. Jo he estat en un voluntariat d'una escola d'alta complexitat. No es pot demanar als seus pares que estimulin els seus fills intel·lectualment perquè és que no ho han vist mai. No ho saben, això ho ha de fer la societat. Aquesta, per mi, hauria de ser la gran prioritat i la nostra obsessió. En comptes de pensar que venen a pagar-nos les pensions, el que hauríem de pensar és què podem fer perquè aquesta gent vol dir els nens petits, aquesta gent, els que han nascut, els que venen nascuts, els que neixin aquí, què podem fer perquè aquesta gent tinguin unes possibilitats semblants als dels catalans d'origen o als dels catalans d'aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció.